Els lloguers elevats, els canvis de tendència, les grans superfícies i internet s'apunten com els principals enemics del petit comerç. A Cardedeu, dues empreses han decidit aprofitar la campanya de Nadal per liquidar els seus estocs i tancar el seu negoci. Aquest és el cas de la joieria Rellotgeria Marc, una empresa que va iniciar-se al segle XIX a Arenys de Munt i que des de fa 34 anys està establerta a Cardedeu. Hi ha més oferta i la gent pot triar. El problema és la crisi. Vull dir, molta gent doncs, que podia permetre doncs, aquest petit detall, doncs, avui en dia doncs, no. I a mi, també els hàbits de compra també han canviat. Molta gent compra a internet, té altres preferències. A vegades doncs, també hi ha modes, tot el que és la tecnologia, a vegades crida més doncs, que una joia. La botiga de jocs de taula UE de Drac també està de liquidació. La pressió d'internet i les grans superfícies els ha obligat a finalitzar l'activitat. El comerç minorista, que és el nostre cas, es troba amb un problema molt gros, que és que no pots competir amb internet ni amb les grans superfícies. Et trobes amb que tens un marge molt curt, en aquí vens un servei que ningú el valora gaire, li expliques el joc, tal qual, se la nota, inclús fa una foto, i després se'n va a casa i per internet sempre el trobarà un o dos euros més barat i la farà allà. Amb descomptes de fins al 50%, aquests dos negocis esperen recuperar part de la inversió feta abans de baixar definitivament la persiana.